Com fer un test del funcionament de la web del teu hosting ASP.panel? Per realitzar el test, primer accedim al nostre ASP.panel. Busquem el nostre servei a través del cercador superior de ASP.panel. Un cop al dashboard del nostre hosting, ens ubicarem a la barra d'icones superior i farem clic a la icona Fer xec de funcionament de la web. Seleccionem el test de funcionament serveis de web i marquem el xec Realitzar test en profunditat. Premem el botó Iniciar test seleccionat. Aquest test analitzarà uns punts prestables per verificar el correcte funcionament i configuració dels serveis necessaris perquè la teva web funcioni correctament. Un cop finalitzat el test, ens mostrarà el resultat obtingut. Aquest resultat ens proporcionarà informació important per orientar-nos a resoldre amb accions correctives els possibles errors que estiguin afectant la web.